serà millor. Fa 130 anys, l'1 de febrer de 1881, en un moment en què a Catalunya bullien centenars de nous projectes i emprenedors, sortia la primera Vanguardia i a la seva primera editorial va escriure els seus principis fundacionals, el seu pensament que els hi resumeixo. Posarem el nostre amor i el nostre entusiasme al servei de la llibertat. No retrocedirem davant cap obstacle ni ens habilitarem davant del perill. Sempre se'ns trobarà disposats a ocupar el lloc que ens dona el nostre encapçalament, que ens obliga i condueix cap a la llibertat i el progrés. Complirem el nostre propòsit franca i decididament. Hem fixat la nostra actitud. Després de llegir aquests principis, escrits a finals del segle XIX, en plena renaixença cultural i segona revolució industrial, ens podríem preguntar: com ho ha fet La Vanguardia perquè 130 anys després sigui el líder destacat de la premsa catalana i el tercer diari d'Espanya? Per què cap altre diari ha pogut sobreviure a tantes desgràcies, problemes socials, polítics i econòmics com hem tingut al segle XX i La Vanguardia sí que ho ha fet? Primer, perquè La Vanguardia té principis. La Vanguardia té valors des del primer dia. La Vanguardia té una família al front amb una mirada llarga i amb un tarannà sòlid, madur i pacient. La Vanguardia és el millor representant del que ha de ser una empresa familiar. Cada generació deixa una companyia més forta que l'anterior. En segon lloc, La Vanguardia diu el que pensa sense intentar convèncer ningú i sabent que ningú no té mai tota la raó. I la millor opinió encara s'ha d'escriure com a actitud vital. En tercer lloc, La Vanguardia s'ha comportat sempre com una empresa, innovant industrialment, incorporant les fotografies i els colors quan ningú els tenia, contractant el millor dissenyador del món quan el va necessitar i trobant sempre l'equilibri entre les idees i el negoci, les emocions i les raons, els periodistes i els gestors. El mateix estil de fer periodisme, la ment oberta, actitud de diàleg, respecte a totes les opinions, lleialtat i compromís als seus lectors, es plasma en el seu estil de fer negocis. Des de sempre, des de l'empresa, lluitem per construir relacions a llarg plaç amb els nostres anunciants i clients. Som prudents amb la presa de decisions i no pretenem ser els primers sempre, sinó els millors. Hi ha un estil propi a La Vanguardia a l'hora de gestionar-la. És un estil honest. No ens agrada especular. Pretenem que tothom hi guanyi a la cadena de valor i quan tensem la corda sabem cedir abans no es trenqui. La Vanguardia